Bé, El vertigen del trapezista és un recull de 34 contes molt breus on els protagonistes normalment estan en aquest impàs de la seva vida entre el seu passat i el seu futur, entre els seus somnis i la seva realitat. Per això el títol del vertigen del trapezista em va semblar el més idoni per a aquest recull de contes. Cal dir que El vertigen del trapezista és un títol extret d'un blog d'un altre escriptor que es diu Óscar Palazón, que me'l va cedir molt amablement i per tant li agraeixo públicament la seva col·laboració. Molts dels contes del vertigen del trapezista estan ambientats al meu poble, a Cornudella de Montsant, i el seu passatge on jo vaig viure la infantesa és pràcticament un dels personatges més d'aquests contes. La majoria dels personatges, com en els altres llibres, són gent anònima, gent humil, molt sovint perdedors, moltes vegades objectes, però que agafen una dimensió humana i especial. I res més, us convido a llegir els meus contes plens de tendresa i humor. Gràcies.